Hola, bones. Avui ens trobem a la Bisbal. La Bisbal és una vila que està a uns 15-20 minuts del que és Girona o a uns 15 i 20 minuts del que és la zona de la costa, Palamós, Palafrugell, Platja d'Aro. Aleshores estem molt ben ubicats. Té molt bona connexió i a part estem molt a prop del que és el casc antic i el que és el centre de la Bisbal. Aleshores ja podrem passar a la primera habitació. L'orientació del pis en aquest cas és tot a sud i aquesta habitació és cantonera. Ja podem començar a veure la gran lluminositat. Sortim a fora una gran terrassa, de la qual també disposa un accés directe a la sala central, que seria el menjador, i una de les habitacions que ara fins ara havia estat de despatx. A part de que tenim vista, ja podem veure una mica com s'entreveu l'església i el castell per situar-nos encara més al que és a la Bisbal. És un pis que no té pilars de càrrega importants, per tant es podria desfer tot el que és el contingut i reformar a gust. Aquesta és l'habitació que deia central, que corresponia al menjador, i veiem des de fora que ens dona accés a la sala que teníem de despatx. Podríem obrir aquesta paret i fer tot una sala molt grossa. El pis té instal·lacions de gas natural, en termes de calefacció. Aquí passaríem el que és a la cuina. El tamany és gros i podria ser cuina office. I a més tenim un espai independent per fer el safareig, que també és ventilable. Seguim i avancem, arribem al que és el bany. En aquest cas teníem plat de dutxa. I a la darrera habitació. Aquesta paret connecta amb la que hem vist que era el despatx i també es podria obrir i unificar els espais. Fins aquí el pis de la Bisbal. Si teniu algun dubte o voleu fer alguna visita, sisplau contacteu amb nosaltres. Moltes gràcies. Fins aviat.